Soc d'Idees. La geologia dels Alps i les revolucions científiques. El foc i l'aigua. Des dels temps antics, s'han reconegut els efectes de l'aigua i el foc sobre la superfície de la Terra. Fins i tot la Bíblia els reconeix com a essencials en donar forma al nostre planeta. En el Nou Testament, Pere escriu: la Terra va ser formada a partir d'aigua i en aigua va ser assentada, a través de la qual el món d'aquest temps es va inundar d'aigua i va morir. Però per la mateixa paraula, el cel i la terra actuals han estat reservats per al foc, mantenint-se fins al dia del judici. En els albors de la moderna geologia va sorgir un fort enfrontament sobre què era el més important per a la història de les roques, el foc o l'aigua, i aquí, als Alps europeus, elements crucials estaven esperant per poder fer una decisió final. Episodi 2. Plutó enfront de Neptú i l'origen de les roques. Al setembre de 1822, la petita població de Predazzo estava agitada esperant l'arribada del distingit geògraf i chamberlain del rei de Prússia, Alexander von Humboldt. Humboldt era qui anava a investigar els rumors sobre les troballes de granit, sobre roca calcària. El granit és una roca dura sense capes, feta de cristalls visibles i fàcilment distinguible de la roca calcària, que normalment té capes. El professor alemany, Abraham Werner, havia observat un ordre en la manera en què es troben les roques. Aparentment, el granit solia estar sota i sobre ell capes de roca. Això va portar a Werner a pensar que el granit era la primera roca que s'havia format, precipitant des de les aigües d'un primer oceà universal. Des del seu punt de vista, les altres roques, incloent-hi les capes de pedra calcària, s'havien format després, quan l'oceà es va tornar turbulent i menys profund. A causa de l'èmfasi de les roques formades per l'aigua, la seva teoria es va anomenar neptunisme. El déu romà de l'oceà, Neptú. Davant del neptunisme es trobava un altre corrent de pensament liderada pel geòleg escocès James Hutton, i sostenia que el granit es formava en refredar-se al magma. Aquesta escola se li va anomenar plutonista, pel déu grec de l'inframont del foc. Els plutonistes no pensaven que el granit fos una roca primordial. D'acord al seu punt de vista, la història de la Terra consisteix en una infinitat de repeticions de cicles de formació i destrucció de roques. Hutton estava convençut que la Terra no mostrava cap vestigi d'un començament ni perspectiva d'un fi. Tant neptunistes com plutonistes creien en la llei de la superposició, que estableix que els estrats de les roques es superposen de baix a dalt, de manera que les capes més antigues estan a baix i a sobre les més joves. Això ens porta de nou a Predazzo, aquella població que va visitar Humboldt. Per als neptunistes, era impossible que el granit, una roca primària, es trobés sobre la roca calcària, una roca secundària formada per estrats, però per als plutonistes, això era un exemple de com un dels molts cicles, el magma més recent, havia fluït entre la pedra calcària i s'havia solidificat. L'evidència era clara. La capa de granit estava a sobre, per tant, era més jove que la blanca pedra calcària que estava a sota. Embolicada amb lava, havia tallat la pedra calcària i amb la seva calor l'havia convertit en marbre. No era veritat que tots els granits eren primaris. En conseqüència, es van acceptar els cicles de Hutton i el neptunisme va passar de moda. No obstant això, amb el pas de les dècades, la visió direccional de la història de Werner va recuperar el seu lloc en la geologia. Hi ha un ordre en les roques, i en lloc de cicles sense fi, es pot reconèixer una direcció. A la Bíblia,
Pere presenta un xoc entre l'ús de la història com a la progressió d'etapes clares i definides o de repetició. Els darrers dies apareixerà gent carregada d'enganys que viuran seguint les seves pròpies passions i aniran dient que se n'ha fet de la promesa de la segona vinguda de Crist. Els pares han mort i tot continua igual que després de la creació. Durant el breu període de vida d'una persona, pot semblar que les coses no canvien, que tot segueix com sempre. Però sabem que el nostre planeta va tenir un principi i tindrà un final. Mentre estudiem la història de la Terra, a través de les roques, se'n recorda que Déu té un pla que es desplega en el temps que ell ha predeterminat. Quin privilegi estudiar els vestiges dels orígens, tenint en compte el meravellós final.